Bé, bon dia. Em toca la dura tasca de parlar després del Jové. Bé, com ha dit l'Orestes, jo soc realitzador, faig les meves petites peces i treballo habitualment en la indústria audiovisual, en diferents departaments, en càsting, en realització. Com diu el títol, us parlaré una mica de la creació artística en la societat digital, que és el que ens vam proposar, i més o menys aquests són els 4 punts que tractarem. Comencem per la història de l'art visual en relació a la innovació tecnològica, com a crisi i oportunitat. La meva teoria, o el que intentaré exposar aquí, és l'exemple de l'evolució de la pintura per veure un paral·lelisme entre el que s'ha fet quan una disciplina artística ha entrat en crisi i què es podria fer ara que tenim una altra disciplina artística en crisi. Què és l'art? La definició en llatí, ars, és l'ofici, el coneixement tècnic o l'habilitat. És a dir, és els oficis, i en grec la paraula tecné és l'origen de tècnica. A poc el concepte modern ha acabat apropant-se més als conceptes d'estètica i emotivitat, i ara veurem com això ha passat en la fotografia, perdó, en la pintura. Tant el Paleolític com a Egipte, com els grecs, cada època, més o menys, els pintors han intentat representar la realitat d'una forma més fidedigna, la realitat entesa en el seu context social, cultural, polític i econòmic, i religiós, sobretot. Per ells la religió era part de la realitat. Els bizantins, els gòtics, renaixentistes, realistes, i veiem que les tècniques van millorant, millora la forma d'expressar la llum, d'expressar l'ombra, d'expressar la perspectiva, però sempre estem intentant representar la realitat d'una forma més fidedigna. I de cop, al segle XVIII, ens trobem amb el puntillisme, impressionisme, cubisme, surrealisme, expressionisme abstracte, centre blanc, està ben escollit el títol. Llavors veiem que al segle XIX, no sé si he dit el XVIII abans, el XIX, ha passat alguna cosa. Què ha passat? La fotografia, el daguerrotip, és el prototip de la fotografia actual. De cop apareix una tècnica que millora el que poden fer els pintors en quant a la reproducció de la realitat. Fotografia, escriptura amb llum. Per tant, és un sistema tècnic el que fa la feina que fins ara havien intentat millorar i millorar i millorar els pintors. Per això es va començar a anomenar la fotografia un robatori d'ànimes. S'acusava els fotògrafs de robar la imatge de les persones, la seva ànima, i mercadejar amb ella. Se'ls estava acusant de pirates, d'alguna forma. Quina va ser la resposta de la pintura? Doncs, com estava limitada a la representació, passa a interpretar. Representa allò que la càmera no pot captar. Ens estem apropant, ens estem allunyant del concepte clàssic de tècnica i ens estem apropant molt més al concepte modern d'estètica i emotivitat. Això que va passar amb la pintura al segle XIX, al segle XX li va passar al cinema, en cert sentit. Si ens fixem en aquest fotograma de la pel·lícula del Caballo de Hierro, veiem que la composició és bastant similar a la de la televisió que teníem fins fa 5 anys. Pràcticament una proporció de 4/3, planos mitjos, primers plans, amb excepció del blanc i negre, òbviament. Apareix la televisió, una competència que tècnicament reprodueix el cinema, i la gent sembla que deixaria d'anar al cinema, però què fan? S'inventen el cinemascope, el 2.35, és un altre format molt més ample, que és una innovació tècnica, però que va canviar la forma del llenguatge del cinema. Obligar els directors a composar en 2.35, els obliga a crear nous planos, a transmetre l'emotivitat d'una altra forma, i es van afegir altres innovacions com el Dolby Surround, que el que van intentar és que el cinema tornés a ser l'espectacle de masses, l'espectacle de fira, l'esdeveniment únic que havia sigut al principi. És a dir, intenten fer una cosa que la televisió no pot reproduir. Les televisions en aquella època serien d'aquesta mida i si hi afegíem els marges negres que sabem que s'haurien d'afegir per veure aquesta pel·lícula correctament, la veuríem en una mida així i amb un so bastant deplorable. Llavors, la innovació és tècnica, però també aporta coses al llenguatge. Apareix internet i el cinema respon amb el 3D. No sé si heu vist gaires pel·lícules en 3D, tenen diversos problemes, un bastant obvi que no es veuen gaire bé, però n'hi ha un de més seriós. 1922, The Power of Love,
3D anaglífic. És el mateix sistema que s'està utilitzant ara mateix. Es va començar a utilitzar en cinema l'any 22. Cada 10 anys s'ha utilitzat exactament el mateix sistema i s'ha intentat ressuscitar-lo. L'època daurada del cinema en 3D està considerada als anys 50. Més daurada que ara, que segurament és la segona pujada més important que ha tingut, però bé, veiem l'estructura, són dos projectors, cadascun projecta una imatge diferent, filtrada d'una forma diferent, i les ulleres contrarresten aquest filtre perquè cada ull vegi una de les dues imatges i en el cervell es formi la imatge en 3 dimensions. És el mateix sistema que s'utilitza ara i, a part que, com deia, no es veu bé, les últimes xifres de taquillatge podrien indicar que aquest repunte que ha tingut comença a baixar, és a dir, que els beneficis del cinema en 3D comencen a decréixer respecte als del cinema tradicional. I el problema més seriós, segons el meu punt de vista, és que no hi ha cap pel·lícula en 3D que deixi de tenir gràcia si la veus en 2D. Sí, les coses no se t'apropen i no les has d'esquivar, però de fet hi ha moltes pel·lícules, inclús ara mateix, que es roden en 2 dimensions i segons el pla de promoció, abans d'estrenar-les es decideix enviar una còpia a la Índia, retallar les siluetes i separar-les. És a dir, és una pel·lícula en 2D que li afegeixen l'efecte per cobrar una mica més. Això sembla ser que està començant a no funcionar, perquè és l'espectacle de fira, tornem a l'esdeveniment únic, però sense afegir res en el llenguatge. Llavors, la meva pregunta és si el cinema està aprofitant aquesta oportunitat que la competència tecnològica li ofereix de migrar cap a un nou concepte de l'art, allunyar-se de la tècnica per apropar-se a l'emotivitat. Segon punt. La influència del lliure intercanvi d'arxius en la feina i expectatives dels creadors. Us ensenyaré uns quants exemples. Bé, la base de tot això és la desaparició del suport físic. Quan desapareix el suport físic, que havia sigut la limitació a l'accés a la cultura durant anys i anys i anys, la indústria entra en crisi, perquè és l'única forma que tenia de parar l'accés dels usuaris als continguts. És una crisi industrial, però no és una crisi creativa, perquè l'autor segueix sent necessari. És a dir, si no hi ha un emissor, no hi ha un receptor, òbviament els canals s'han abaratit de forma exponencial fins a pràcticament zero, un cop una tecnologia està establerta, i aquesta crisi industrial és una oportunitat per revolucionar el mercat. És una oportunitat perquè els sistemes jeràrquics i les estructures industrials i empresarials tremolin i se'n creïn de noves. Per això, la resposta de les empreses és defensiva. I dintre d'aquestes empreses incloem sobretot els productors i els autors consagrats, perquè l'autor consagrat és part d'aquesta estructura formada que vol mantenir. Hi ha una resposta també a la defensiva de les institucions, que no comprenen què està passant. No ho comprenen i els fa por que aparegui una cosa nova. Primer, perquè se'ls demana que promocionin la cultura i l'única forma que saben de fer-ho per fer-ho és la tradicional. I segon punt, perquè tots recordem la Sella i això indica que tenen molts amics que actualment estan a la indústria establerta de la cultura, als quals els deuen un favor, que és una campanya electoral. Per això tenim la ministra que tenim, per això es van aprovant les lleis que es van aprovant. I finalment hi ha una resposta molt efusiva dels nous autors. Aquesta possibilitat interessada de créixer ràpid, de destrossar el que hi ha muntat per establir-nos nosaltres com a font de creació de cultura. Algunes constatacions que vull fer. Només es descarrega allò que té èxit comercial. Em refereixo a les pàgines de descàrregues, a pel·lícules Yonki, etc. Només allò que ha funcionat i que, per tant, és rentable econòmicament, s'està descarregant en aquestes pàgines. I l'altra constatació és que no només es descarrega exclusivament allò que ja és comercial, sinó que també hi ha un accés nul a les obres minoritàries i a les obres que ja estan en el domini públic. És a dir, pel·lícules, cultura en general, a la qual per llei tenim dret a accedir de forma totalment lliure, no hi són. Per què passa això? El meu punt de vista és que aquestes xarxes de difusió estan en mans d'individuals que tenen un petit interès econòmic i que, per tant, només faran un esforç per posar a disponibilitat del públic, a disposició del públic, les obres que els hi puguin reportar per publicitat, pel que sigui, un petit benefici, a part que el propi públic col·labora en la creació d'aquestes xarxes i, per tant, només distribueix allò que coneix. Per això, probablement, un dels punts que inclourem a la conclusió
és perquè aquestes xarxes no són de gestió pública, perquè l'administració, que amb els nostres diners està pagant pel·lícules, està pagant cultura, que després no s'estrena a les sales o que s'estrena en una sala de poble per falsificar les dades de taquilla i rebre la subvenció, perquè aquestes pel·lícules no ens les posen a disposició amb un mitjà tan econòmic com és internet en aquest sentit. Algunes revelacions que va fer Wikileaks. Com suposo que sabeu, la llei Cinde va estar molt pressionada, va estar gestada per els Estats Units i el que sabem és que no anava dirigida estrictament al cinema, sinó que la seva màxima preocupació eren les sèries. Perquè el cinema, com hem dit, es descarrega allò que té èxit, allò que ja està generant beneficis, però les sèries ens arriben molt tard i per tant les sèries ens les baixem abans que apareguin a les televisions i ens estem menjant amb aquestes pàgines de descàrregues un sector de negoci que és el de les televisions. L'altre punt és que als Estats Units va promoure la llei Cinde, però alhora alertava dels riscos que per la cultura i per l'autor està suposant l'SGAE. Com llegim aquí, la mayor entidad de gestión de España como una organización cuyas agresivas prácticas dañan a la imagen de todo el sector de la indústria cultural. És a dir, els Estats Units no són tan dolents com l'SGAE. Llavors, la meva pregunta és si els autors estem aprofitant l'oportunitat de crear un nou ordre. Ara veurem alguns exemples d'intents. No, perdó, els veurem després. Paradoxes de la cultura lliure, interessos i moralitat. Per exemple, jo dirigeixo els meus reportatges, els meus curtmetratges i els llicencio sota Creative Commons amb un copyleft. Per què les grans empreses no ho fan i ho estem fent la mateixa gent que demanem accés lliure a la resta de cultura, a la cultura que ara mateix té copyright? Pot haver-hi diverses raons. Una és una manca de visió empresarial per part nostra en referència al lliure mercat. Què vull dir? Si les grans productores posen un preu a la seva pel·lícula i nosaltres la distribuïm gratuïtament, en teoria, en un mercat lliure, estaríem tenint un avantatge de cara que la nostra obra es conegui i pugui créixer com a autors. Però, en canvi, demanem que l'accés a la cultura de les productores sigui, en certa forma, també lliure. Una altra opció seria que som molt generosos i tenim una gran moralitat i creiem en aquestes idees i, per tant, les defensem, les apliquem a lo nostre i a lo dels altres. Però el que segurament passi és que autors i consumidors són una mateixa cosa. És a dir, no pots crear cultura si no consumeixes cultura i si no reutilitzes cultura anterior. Per tant, pel que estem lluitant és per poder crear en base al que s'ha fet fins ara. Suposo que sabeu que el dret de copyright s'ha anat allargant al llarg dels últims segles i va passar de 17 anys, si no m'equivoco, 17 anys després de la creació de l'obra fins a 70 anys després de la mort de l'autor, el qual vol dir que ara mateix nosaltres no podem utilitzar cap obra, ni podrem utilitzar mai cap obra que s'hagi creat mentre estàvem vius. Només podem treballar sobre cultura molt, molt, molt antiga. Nosaltres no podem treballar sobre cultura actual, però l'APM sí. És il·legal, però li deixen fer. Per què? Bé, doncs Telecinco deixa que, per exemple, l'APM utilitzi les seves imatges en un programa de zàping a canvi que TV3 permeti a Telecinco que utilitzi les seves imatges en un programa de zàping. A part que això, si surt aquesta noia a l'APM, potser canviaràs a Telecinco d'aquí una estona i pot reportar beneficis mutus. Què vol dir això? Que els mitjans es respecten entre si perquè tenen un poder, tenen una cosa que ho faria a canvi. No és que sigui legal, de fet hi ha hagut programes que han denunciat altres programes i això s'ha acabat. Telecinco va denunciar el Sé lo que hicisteis i van deixar d'emetre imatges de Telecinco, després va passar a Antena 3 i, per exemple, el famós senyor del Ho haveu vist, no sé si l'heu tornat a veure des de fa un any i mig o així a la tele, segur que no, perquè va denunciar a l'APM i, efectivament, li van donar la raó, ja no surt a l'APM. Per tant, el poderós preval. Nosaltres no podem tenir accés a aquests mitjans que el poderós sí. Com deia Eugeni d'Ors, tot allò que no és tradició és plagi i per tant no es pot tenir creació cultural sense accés a la cultura prèvia i reutilització d'aquesta cultura. Per exemple, un cas personal. Les estructures de producció estan molt estandarditzades. És pràcticament seguir un manual de com has de produir una pel·lícula. Suposo que teniu notícies que hi ha una part d'aquest manual que és corrupta i una altra part que és legal. Jo sempre he intentat llicenciar totes les meves obres amb Creative Commons i de cop fa un parell d'anys vaig tenir l'oportunitat amb una productora de rodar
una peça amb molts més mitjans, amb una distribució més o menys professional, amb un equip tècnic i humà bastant gran i una mica de pressupost. Em va ser impossible convèncer-los que això s'havia de llicenciar sota Creative Commons perquè volia que la gent reutilitzés el material que estava creant. Simplement no ho entenien i això va acabar sense que jo firmés cap paper llicenciat per EGEDA. I jo no he firmat en cap lloc que els cedeixi els drets a EGEDA. Per què la moda no té aquest mateix problema? Si coneixeu Zara, sabreu que el que es dediquen és a fer còpies de roba d'altres marques, pràcticament idèntiques, com veiem, amb petits canvis, i la legalitat els ho permet. Per què la indústria de la moda no està pressionant perquè això es prohibeixi? Per què no acusen a Zara de pirata? Per què no intenten tancar Zara? Per què no els hi cremen els vestits com feien amb els discos fa uns anys, que muntaven uns espectacles cremant discos pirates i aquestes coses? Perquè a les grans empreses d'alta costura els hi va molt bé que Zara copiï la seva roba. Per què? Perquè estan creant tendència. Estan creant, a través de còpies, estan revaloritzant l'original. Si molta gent du la còpia de Zara, la persona que dugui l'original de Bailman o la marca que sigui està aprofitant una tendència per desmarcar-se. A part d'això, el fet que es copiï la roba crea les temporades. És a dir, la roba visualment es desgasta molt ràpid i quan s'acaba l'estació has de llançar una nova línia de roba i això fa que el mercat es regeneri molt ràpidament. Beneficia tant a Zara com a les grans marques. Per tant, què és el que hem de modificar? La indústria, la llei o tota una sèrie de conceptes preestablerts sobre l'explotació de la cultura? És a dir, s'ha d'assemblar més la cultura a la moda, és la moda cultura. I ara us ensenyaré alguns models de futur. Coneixeu les llicències Creative Commons? Us han estat parlant? Sí? Tothom les coneix? Vale. Doncs algunes obres que contenen pistes sobre cap a on hauria d'anar la producció i la distribució de cultura d'aquí poc. No sé si coneixeu l'obra El cosmonauta, es va començar el 2008, ara mateix s'està rodant. De fet, si entreu ara a la web, veureu com l'estan rodant perquè tenen una webcam que a vegades està al cap del director, a vegades està a altres llocs, i pots anar seguint la producció. I es basa en un pla de finançament molt original que inclou productors privats. Et pots convertir en productor a partir de 2 euros i et donen un certificat, alguna cosa de merchandising i el dret a sortir els crèdits de la pel·lícula. Et pots fer inversor a partir de 1.000 euros, rebràs una part dels beneficis i, per estrany que sembli, han aconseguit els diners per finançar la pel·lícula. A part d'això, tot el material que roden està llicenciat amb copyleft i s'hi podrà accedir lliurement per reutilitzar. Si vols fer una versió alternativa de la pel·lícula, si creus que no l'han fet prou bé, la pots fer i saltar la fama. I estan, com deia, comunicant tota la producció d'una forma 2.0 que involucra moltíssima gent. Com deia, això, estan transmetent en directe el rodatge, estan constantment en xarxes socials fent una activitat que les empreses clàssiques no tenen. Un altre exemple és Iron Sky, és una pel·lícula sembla que serà bastant divertida, s'estrena el 2012. La teoria és que els nazis a l'any 45 es van exiliar amb unes naus espacials a la Lluna i d'aquí poc tornaran per envair la Terra. Crec que no està llicenciat amb copyleft, no n'estic segur, i està produït per diverses productores professionals, inclús algunes bastant grans. La gràcia és que és un treball molt col·laboratiu des del principi, amb els primers teasers, que són els tràilers previs que es fan per aconseguir finançament. Sortia un tio a una punta del món que deia que volia fer la gràfica, i un altre que volia actuar-hi, i un altre que volia posar la veu, i un altre... I el treball col·laboratiu, a poc va anar creant una obra que es va eternitzar bastant, però sembla que ara ja està rodada. D'aquí poc s'estrenarà i ha sortit bastant bé, sembla ser. Per què poso la Wikipeli, que és un anunci? I és un treball col·laboratiu fictici, no és real, perquè no sé si coneixeu el cas, Corbacho i Juan Cruz, amb el patrocini de Mau, van iniciar el rodatge d'una petita pel·lícula, on en principi tu eres el director si volies ser-ho. T'inscrivies i començaves a prendre decisions. La col·laboració és fictícia perquè al final es decidia quin final vols, l'A o el B, i poca cosa més, o anar escollint parts del guió, però vaja, era una mica relatiu. En canvi, és un molt bon exemple de mecenatge com a model de futur. No implica omplir les pel·lícules d'anuncis. Implica que si una marca vol millorar la seva imatge,
A nosaltres ens sembla molt bé que ho faci apostant en cultura i Mau en aquest cas no va incloure publicitat en la trama de la pel·lícula, sinó era tot allò que envoltava la pel·lícula. Esperem que no sigui l'únic model que serveixi en el futur, però és una de les sortides que pot tenir aquest problema. I després hi ha altres exemples de cultura distribuïda amb Creative Commons o llicencies copyleft, com són la banda Nine Inch Nails, algun programa suelto d'Al Jazeera, algun contingut de la pàgina web de la Casa Blanca, el portal Jamendo, que si no el coneixeu us recomano que us hi passeu, distribueixen música d'una forma amb Creative Commons, però és música que està molt bé, i altres serveis com Flickr, Wikipedia, WordPress. Per tant, estem parlant de models de negoci factibles o són casos aïllats que funcionen precisament perquè són novetat i perquè estem en un sector que dubta? En qualsevol cas, està clar que estan marcant noves direccions i noves propostes de cara a fer sostenible aquesta indústria. Llavors, les conclusions seria que hem de revaloritzar, com ha fet la moda, el concepte d'original. Si és en cine, doncs la presència en sala, l'objecte físic, per comparació amb l'objecte virtual que tothom acabarà tenint accés, ens agradi o no, a mi m'agrada, doncs donar-li valor a través de diverses tècniques que hem estat veient com la de la moda, però també innovant en els llenguatges, com és el següent punt, és a dir, creant nous llenguatges i sistemes de producció que segurament hauran d'abaratir els costos, però que hauran de trobar vies d'explotació molt més directes i que, per tant, els beneficis vagin molt més directament als autors. Què més? Demanem un accés i una reutilització i un permís de reutilització de tota la cultura prèvia, perquè si no, no podrem avançar i ens quedarem estancats. Bé, no sé si sabeu el cas de Walt Disney, però els 70 anys després de la mort de l'autor coincideixen exactament amb l'any que va morir Walt Disney i la teoria és que als Estats Units el Parlament va renovant aquesta llei cada cop que està a punt de caducar, va allargant la durada del copyright, precisament perquè Disney és qui paga les campanyes electorals. Doncs que això es trenqui d'una vegada perquè podem accedir a la cultura actual i prèvia. I finalment un suport institucional a la cultura lliure. Per què dic lliure? Perquè el suport institucional a la cultura, o almenys econòmic, hi és. El que no hi és una exigència de que les obres finançades públicament tinguin un accés més fàcil per part dels consumidors. Quan hem pagat una pel·lícula en la seva totalitat, en teoria no, però a la pràctica la paguem a la totalitat per pressupostos inflats i per falses factures, paguem al cinema exactament el mateix preu que per una entrada a una pel·lícula americana. S'hauria de liberalitzar aquest mercat, permetre que els costos ja coberts puguin variar el preu final. I sobretot que les obres que hem pagat entre tots estiguin disponibles, les puguem reutilitzar, les puguem veure, les puguem compartir. És a dir, que quan reps una ajuda pública se t'imposi aquesta condició. Segurament d'aquesta forma, obres que ja existirien sense la subvenció, però que tot i així les reben avui en dia, per què necessita una subvenció torrente si sap que tindrà una tornada en concepte d'ingressos, de taquilla? Per què necessita una subvenció si aquesta subvenció es podria dedicar a allò per lo que ha estat concebuda la subvenció, que és per promoure la cultura al marge de la seva utilitat empresarial? I ja per acabar, un parell de recomanacions, de les quals he tret algunes cites, com Cultura lliure de Lawrence Lessig i un recull de projectes Creative Commons que es diu The Power of Open. Les fonts que he utilitzat i el contacte per si voleu alguna cosa més. I ara suposo que a la taula rodona parlarem entre tots. Merci.